M'agradaria que parléssim de la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides del 2006. 12 anys després de la seva vigència i 14 de la seva redacció, no acabem de trobar la forma de que s'estengui d'una manera general. Fixeu-vos en algunes de les matèries que afecta la Convenció, per exemple, el dret de totes les persones a que les decisions a la seva vida les puguin prendre per si mateixos, o amb ajuda, però que sempre responguin a la seva voluntat. Que es puguin autodeterminar. Exacte. Això és un principi vinculat a la dignitat de les persones. Sense que puguis decidir coses bàsiques de la teva vida, no tens dignitat. Pots tenir coses. Pots tenir fins i tot confort. Pots tenir però no dignitat. Cert benestar. A Goodman veiem moltíssima gent que ens arriba i li donem totes les eines de rehabilitació intensiva per maximitzar les seves oportunitats, les que depenen de la seva forma de funcionar, però quan surt es troba en un entorn on no pot desenvolupar la seva vida. Es troba amb pocs facilitadors i moltíssimes barreres. I autodeterminar-se en aquestes circumstàncies és molt complexa. Tenim una estructura social accessible? Jo penso que no. No? No. Què falla? Jo crec que no hi ha prou la sensibilitat col·lectiva. El concepte del bé comú. Primer, totes les vides valen la pena ser viscudes i a totes les vides se'ls ha de donar l'oportunitat de decidir com volen ser viscudes. Quan la discapacitat està originada per qüestions cognitives, de salut mental, de comportament, les barreres socials encara són més intenses. El projecte Participa el que pretén és incidir i conèixer en aquells factors que determinen la participació en la societat de les persones amb discapacitat i concretament en aquelles barreres i facilitadors. Participa és un projecte de recerca i d'innovació social que és necessari. És una responsabilitat col·lectiva. Mm-hmm. És a dir, el projecte té una clara visió de transformació social, de que no n'hi ha prou amb centrar-nos en el que veiem a l'Institut Goodman, sinó que hem d'anar més enllà, hem de sortir de l'hospital i hem de tenir una mirada més comunitària. Tot i que tenim molt clar les barreres físiques, no són només les físiques les que impedeixen que la gent, que les persones amb discapacitat participin a la vida social, no? Per què és tan important aquest projecte? Quina incidència pot tenir el Participa? Les barreres físiques estan, potser les tenim molt més presents, però inclús no tothom. Diàriament hi ha persones amb discapacitat que, per exemple, es desplacen amb una cadira de rodes i no poden accedir a un centre comercial, a un restaurant, perquè es troben unes escales, no? D'altra banda, hi ha tot el que serien les barreres socials, comunicatives, no? Que estan formades per actituds, prejudicis, creences, comportaments, maneres de comunicar-se no accessibles, que també fan que les persones amb discapacitat puguin patir determinades discriminacions en el seu dia a dia. Quin és el retorn que tindran les associacions, les entitats que contribueixin al projecte Participa? Tota la generació de coneixement i totes aquestes dades, tota aquesta evidència científica, ha de servir per dissenyar estratègies innovadores, per generar innovació social, per dissenyar bones pràctiques, projectes, serveis que a dia d'avui no existeixen i que poden ser dissenyats en base a aquest coneixement, no? D'altra banda, si apliquem aquests serveis, apliquem aquestes estratègies i les fem realitat, estarem parlant de transformació social i això vol dir millorar la qualitat de vida de tots i totes. I per tant, que els resultats d'aquesta recerca es tradueixin en polítiques públiques. Correctament. És molt important que a l'hora de pensar en allò que s'ha de fer en relació als problemes socials no hi hagi una mirada ni patriarcal ni jeràrquica, diria jo. Patriarcal en el sentit de jo ja sé quin és el problema, jo ja sé quina és la solució, jeràrquica, deixa'm que jo decideixi que ja sé el que et convé. És molt important que a l'hora de plantejar respostes als problemes, aquells als quals va adreçar aquesta resposta puguin participar en la definició del problema. Los medios de comunicación, creo, tenemos como tarea en este momento y en esta materia el de pasar a la acción, para pasar a convertirnos en elementos activos en la promoción de esos derechos, en la lucha por la conquista de esos derechos.